estem tenint problemes en el cobriment de les baixes del professorat perquè no se cobreixen com se tenen que cobrir, sinó que sempre deixen esperar 1 o 2 setmanes. M'han donat avui la plaça i vinc a la vall. I trobe l'institut dins del riu amagat. Mestres gelats, xiques congelats, xa quin fred fa. Tinc una estalactita al nas, de l'abrigo no trac les mans. Me tremola tot el mollo i els dits, bufa un aire ben fresquet d'aigua al lit. Oh, oh, que agonia, és això dels retalls. Ai, ai, estos van a saco, en tisora, i és que no miren pel. Ai, ai, torna als trajes Paco, perquè ha augmentat la ràtio. Quina olor fa sobaco. Pardal, no estalvieu en sotar, pa que pugueu seguir derrotxant. Ai, ai, mos voleu baratos. Estem així al carrer, hem defensat el model d'escola pública, un model d'escola pública inclusiva en el que estem totes i tots. Què collons passa així, Xiquetes, i xiquets? Menos Fórmula 1 si es queixeu de diners. Feu instituts, fora els barracons, pagueu el gas, que als orelles tenim prunyons. Així dins ja no caben tots. En som talls, benvinga a l'astropessó, sense llum ja m'han fotut 2 xafons. Oh, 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 que agonia és este menjar. Ai, ai, sopes de l'asilo, la petxuga no té gens de sal. Ai, ai, ja he perdut 3 quilos. i si cau mal un mestre, No ve ningú per este. Què tal? no volem cap substitut. Que mania Voler retallar, Ai, ai, beques i recursos, que difícil poder ensenyar. Ai, ai, I xiran més burros, sense ajudes no es pot estudiar. tots, a collir tramussos, pa romansos, si teniu diners. Ai, ai, no mos feu il·lusos. No mos retalles, Fabra, la cosa està ben agra. Pardal, i trau-nos d'escampolat, que mania tant de retallar. Ai, ai, no vos carregueu l'escola. Ens sembla molt greu que és un impagament general dels fons destinats al manteniment dels centres públics i que s'ha traduït en que hi ha hagut centres que han hagut de tallar la calefacció o han tingut que donar rebuts de llum, d'aigua, no pagar els